Continuem a Oliva en la Onda fent parlant amb el regidor de Salut Pública. Parlem amb Miguel Monsonís. Miguel, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres, molt bon dia. Miguel, vam donar la notícia la passada setmana que avui començava la Setmana de la Salut. Una setmana repleta d'activitats que ens agradaria que ens ajudares a comentar i a aportar tots els detalls perquè els nostres oients també via telemàtica poden participar d'alguna manera. Així és, ho vaig poder comentar molt breument la setmana passada. Avui s'inicia la Setmana de la Salut, és aquesta setmana que comencem avui. Serà els dies 2, 3 i 4 de desembre, cap al final d'aquesta setmana, i molt content de poder presentar-vos les informacions que hem preparat des del Centre de Salut en col·laboració amb l'Ajuntament per a poder llançar. Genial, perquè vam comentar que les noves tecnologies ens estan obrint multitud d'oportunitats i una d'elles també que puguem accedir a aquest tipus d'activitats, de ponències, de xerrades que haveu organitzat. Amb quin objectiu, Miguel? Pues, la veritat és que enguany és que mai no volíem deixar que precisament el 2020 fos l'any en el que no es celebrarà la Setmana de la Salut. Per tant, em vaig reunir amb el Centre de Salut, amb els responsables, les persones que han estat ajudant a organitzar aquesta jornada i vam coincidir en que precisament enguany més que mai era necessari donar aquests consells, donar aquestes informacions sobre salut pública, salut comunitària a la nostra ciutadania. Però com bé has avançat abans, enguany ens hem vist forçats a fer-ho de manera telemàtica, de manera no presencial, perquè era l'única forma de poder comptar amb els professionals sanitaris en els seus coneixements i poder realitzar-ho de la manera més segura possible, tot i la situació en la que estem. És una activitat en la qual cal destacar que col·laboren també des dels centres de salut de la ciutat. Sí, la seva col·laboració és fonamental perquè el que volem és donar una informació real, una informació professional i, per tant, hi ha que acudir a aquests professionals que són els que ens han donat tot el fonament, tota la informació per a organitzar aquesta espècie de xerrades virtuals que farem. Unes xerrades que anem a destacar es poden seguir de manera telemàtica a través de consells i vídeos informatius que es publicaran a través del Facebook municipal i també de la pàgina web www.oliva.es. Estem parlant, com has dit, Miguel, que no és la primera vegada, estem parlant de la quarta vegada que s'organitza a Oliva aquesta setmana dedicada íntegrament a la salut i, per tant, una activitat, una iniciativa que de normal té una bona acollida, perquè veiem al celebrar aquesta quarta edició. Sí, la veritat és que les altres edicions hem estat molt contents perquè la gent ha acceptat molt bé aquesta cridada des de l'Ajuntament, perquè realment la informació que es dona sempre es tracta de donar consells útils per a la vida quotidiana de qualsevol persona. Per tant, sí que és cert que aquests darrers anys ha tingut molta acceptació i estic segur que enguany també ho tindrà. Segur que sí. Sí que ens agradaria que convidares als nostres oients a que participaren, a que s'aproparen a les xarxes socials de l'Ajuntament i a la pàgina web per a seguir d'alguna manera tot el que va succeir-se mitjançant aquests consells que rebrem mitjançant Facebook i també la pàgina web. Què els diries als nostres oients? Pues els convido a tot el món a que participi, que s'interessi per aquestes informacions que van a donar-se, perquè a més pense que ens donaran un punt de vista diferent al que tenim ara mateix en la situació sanitària que estem patint, perquè ens dona el punt de vista dels nostres sanitaris. Tots recordem durant els primers mesos de la pandèmia, quan deixem aplaudir a les 8 de la vesprada als nostres sanitaris, però ara tenim l'oportunitat de veure el seu punt de vista, perquè tots som conscients dels canvis que estem adaptant a les nostres vides, per a les coses més quotidianes estem havent d'adaptar-nos a complir aquestes mesures sanitàries que ja sabem. Però això va permetre també posar-nos en la pell dels nostres sanitaris que, a banda de tindre que adaptar també el seu dia a dia,
ells fan les seves tasques habituals de la seva professió, a més amb aquest increment de lo que suposa el virus que estem patint. Per tant, penso que pot ser interessant que tot el món tingui aquest punt de vista comptat pels propis sanitaris. Miquel, la teua regidoria està en el punt de mira ara més que mai per aquesta situació, per aquesta crisi sanitària que estem patint, i és molt gran la tasca que esteu desenvolupant mitjançant també aquests protocols que ja vam parlar la setmana passada que vosaltres vareu establir per gestionar la situació de la Covid-19 al municipi. A hores d'ara, quina és la situació? La situació, com comentàvem la setmana passada, es manté prou estable a la nostra ciutat, a Cia Oliva. És cert que ha disminuït el nombre de casos actius pel que fa a les últimes setmanes, però, com sempre comentem, així tot hi ha que mantindre les alertes, hi ha que mantindre'ns ben previnguts i, com sempre, extremar les mesures preventives sanitàries perquè això segueix sent així i seguim tenint unes xifres baixes de casos actius. Sens dubte, una tasca molt important, com dèiem, la que s'està desenvolupant i també una tasca molt important, la de la ciutadania, que té que col·laborar per a que puguem entre tots avançar i poder tornar a aquesta normalitat que tant desitgem tots. Sí que m'agradaria preguntar-te, abans de posar el punt i final a l'entrevista, Miguel, si porteu des de la regidoria alguna que altra acció ara en vistes a Nadal, alguns consells per a les famílies, per a aquestes trobades. Esteu treballant en alguna cosa? Pues sí que ja en farem alguna coseta també a través de xarxes, però sí que deixem que adelante que el meu consell i el que li demana a tot el món és que seguim esforçant-nos en fer les coses bé, en tindre aquesta responsabilitat individual de la que sempre parlem i en mantindre sempre totes les mesures, pensar dues vegades les coses i al final és posar sentit comú al nostre dia a dia i que serà la manera en la que aconseguim superar aquesta situació. Miguel, alguna cosa més que afegir? Simplement convidar a tot el món, a totes les persones que estan escoltant-nos, a connectar-se els dies 2, 3 i 4 a les xarxes de l'Ajuntament d'Oliva per a disfrutar d'aquestes xerrades telemàtiques que llancem des de la 4a Setmana de la Salut i que espero que a tot el món li agradi molt. Moltíssimes gràcies, Miguel, per haver estat amb nosaltres. De veres que és un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies a tu.